una canción que parte acostumbrada voz de trovador, pero si quieres eso, te doy tu voz. A misa de 11 varas en la que me metí, aunque no és cosa rara. Comencem a estudiar. Iniciem primer la comercialització dels socis i després comencem a mirar quin és exactament la tarifa, quins són els marges, a quin preu podríem oferir i també, lligat a això, ara mateix, la vostra... La sal que se vuelve escarpia si no vas a caminar. La tierra por donde ando hace sonar el amor, lo pone a sonar bailando y lo suena en la canción. Si el canto tiene sentido, también lo tiene bailar. Cantando yo estoy contigo, bailando conmigo estás. Entona tu paso ahora, entónalo y bailalo, pero si la marcha atora, entonces pues cántalo. Socis en aquest moment, el 81% dels que van participar van dir sí, jo vull aportar diners al capital social voluntari, entre 600 i 5.000 euros. Qué rico está mi ritmo para bailar, cántalo conmigo y tú verás. L'orientació no és ben bé sud, és sud-oest, inclinat a 30 graus. L'estat en què està el projecte és permisos tot obtingut, s'està pendent de l'assignació ja de la tarifa, del Prefor, a aquesta... Hi ha algú que estigui en contra d'aprovar això? Una persona? Dos? Tres persones. Vale, doncs bueno, s'aprova la proposta. Això, hi ha alguna abstenció, perdoneu? Tres abstencions, tres vots en contra i la resta. Bailando y cantando. Y ojalá pase algo que te borre de pronto. I aleshores, en funció d'això, jo crec que la fortalesa ve per aquí. No sé si Ferran és el que volies comentar. Només apuntar que el disseny inicial de Som Energia com a cooperativa de consum no depenent de subvencions en cap tipus de línia
li dona l'autonomia que siguin capaços de donar-li als seus socis. Per tant, no tenim per què estar amenaçats per la canvi de situació respecte als governs i al cooperativisme. L'amenaça ve, com deia el Marc, amb la possibilitat de que les elèctriques es mosquegin, ens vegin com un enemic.